Tot a punt al pavelló 3 de Fira de Lleida per acollir l'11a edició de Cervisia. La fita de la cervesa, organitzada anualment per la FECOLL, obrirà enguany les seves portes aquest divendres a la tarda. Ho farà amb un ampli programa d'activitats pensades per a tots els públics, des de cates de cerveses dirigides als apassionats d'aquesta beguda daurada fins a un racó pensat per als petits de casa. Així mateix, les tres jornades estaran amenitzades per la música d'agrupacions d'arrel lleidatana, com és el cas de Coers o la Terrasseta de Preixens. Enguany, el repte és clar, superar la xifra de visitants de la 10a edició. Que passin 12 o 15.000 persones a Lleida per un recinte, doncs és una fita molt important, no? A nivell de consumicions estem parlant d'unes 30 35.000 consumicions, incloent el menjar i el beure. Part de l'èxit d'esdeveniments com aquest és degut a les facilitats que es posen a l'abast dels visitants per fomentar la conciliació familiar. En aquest sentit, Cervisia comptarà de nou amb la ja tradicional Babyteca, l'espai habilitat per al públic infantil amb jocs i activitats lúdiques. En aquesta edició, els encarregats de posar punt i final al certamen seran Javier Servise i Jordi Cucó, amb el seu tribut a l'último de la fila.